Club Futbol Sala Molins 99 va segellar la permanència a tercera nacional una temporada més. La victòria per 6-3 contra el Sant Julià, rival de la zona baixa, significa la salvació virtual, tot i que no matemàtica. Sí, la veritat que molt content dels tres gols, però sobretot de la victòria, ja ens tocava. A part amb el Sant Julià ja era una cosa més personal, perquè les últimes temporades sempre ho hem perdut o ens han empatat, sempre a les acaballes dels partits. I avui, mira, en algun moment hem patit perquè ens han posat a prop el marcador amb el 4-3, però bueno, al final hem aconseguit allargar distàncies amb el 5-3 i després, bueno, al final ens hem dut la victòria. Els entrenats per Juanjo Amigo van sortir molt bé al poliesportiu de la Sínia. Els molinencs van ser els dominadors dels primers minuts. Ivan Rodríguez, autor d'un hat-trick, va fer el primer gol de la tarda. Eric Andreozzi va fer el 2-0 després d'una bona passada al segon pal d'Albert Vittori. Va tenir més ocasions al Molins 99, però el porter André Ferreira es va lluir. Això fins que en un penal comès sobre Àlex Sánchez Zajo, Rubén García no va perdonar i va fer el 3-0. En aquells minuts, els molinencs van ser molt superiors. Amb el 3-0 a l'electrònic, el Sant Julià va reaccionar amb un xut molt llunyà que, amb mala fortuna, Jordi Riera es va introduir en la seva porteria. Però abans d'arribar a la mitja part, Ivan Rodríguez va fer el seu segon gol de la tarda rematant una bona acció combinativa. En la segona meitat es va veure un Sant Julià diferent, molt més agressiu, que va arribar a posar contra les cordes al Molins 99. Amb una falta directa, van fer el 4-2. No ho estava passant bé al Molins, que patia, i encara ho va fer més quan Cristian González va fer el 4-3. Però quan el Molins més ho necessitava, va aparèixer Josué Cortés per conduir un contraatac amb encert i assistir Karim Benaliti, que va fer el 5-3 per donar-li la calma als seus. No es van rendir els visitants, que van reaccionar enviant una pilota al pal. Més endavant van obligar Jordi Riera a intervenir amb dues aturades de molt de mèrit. Per arrodonir una brillant actuació, Ivan Rodríguez va sentenciar la victòria amb el seu tercer gol de la tarda. Sí, diria que matemàticament no, però s'haurien de fer massa caramboles perquè acabéssim en descens, però bueno, ja et dic que la intenció és seguir sumant el màxim possible i sabent que ja tenim això quasi fet, pues, suposo que agafem motivació, intentarem fer la dinàmica positiva per seguir sumant. Amb tot, el Molins 99 va aconseguir el principal objectiu de la temporada, la permanència a tercera nacional.